El company de taula va clavar un cop de colze a l'amic, que va callar en sec, just en l'instant en què la pedregada s'aturava davant de l'hostal. A través del fortí de vidre van veure aparèixer la figura encorbada d'un noi que, en efecte, arrossegava una maleta color fúcsia enorme. Tot i que el més impactant era ell, perquè mentre caminava anava proferint tot de crits. Malparits! Que intercalava amb una sèrie de dubtes i aquell tan esverat i festiu només comparable a l'estridència més que aguda i molesta d'una sirena. Des de l'interior, la munió de rostres van contemplar bocabadats el noi dret com un clau davant del local i van observar també que amb una rapidesa elèctrica llançava una llambregada al cartell i tot seguit empenyia la porta gairebé en un mateix moviment. Malparits, va exclamar. Ningú no va saber què dir. Fins i tot en Christian, sempre disposat a aturar els que entraven amb mal peu, va quedar paralitzat per la sorpresa. El nou vingut va deixar anar un altre aixordador, va arrossegar la maleta cap a l'interior, es va acostar a la barra i va emetre una mena de renec, seguit d'un estrany quic-quic-quic i un caqueig, maristany. El fill de l'arquitecte estava lluny de ser el príncep blau que havien imaginat. Certament, el món allà fora havia experimentat canvis alarmants.